Vinga, va, ui! Divendres. Fa bastant. No, comença. Divendres. Dia 16. Heu de venir tots! Mercat medieval. Seràs a la plaça de la Manjua a les 9. Vos esperam! Aquí, pinxa aquí, Joan. No, ja està gravat. Surts aire condicionat. Ja està gravat. Ara vas... Tu l'ajustaràs, eh? No sé què puc No ajustar. ajustarà. Ja va baixar l'aire condicionat. No pot fer més xato, eh? Va, tio. Tu m'agrades, tio. Què hem de dir? Veniu tots. Sí. Vinga, No un. vos esperam. Ah, vale. 1, 2, 3. Vos esperam! Cabron, ja... Vos esperam. 1, 2, 3. Vos esperam! Escolta. Això només ho ha de dir un i t'altres ho heu vist a boca. Vine!